every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see? Young one, Els joves. darling, with a young one. The young ones Shouldn't be afraid. to live, love. There's a song to be sung, 'cause we may not be the young ones very long. Vacances d'estiu. Michael, no em descobreixis, bé. No ho dic per mi, però crec que cal protegir els innocents. Esclar. Andrea? Sí? Les formigues van a la disco? Vivian, s'ha comprovat que les formigues són molt intel·ligents i també que són molt organitzades. L'últim que farien és anar a la disco. Doncs com és que aquella porta un collaret platejat? Molt simple, Vivian. Què? No diguis més xorrades. Ets com una pedra, tio. No et creus mai res ni et fa gràcia res. Amb aquesta cara que hi poses... M'avorreixo tant. Fa 4 hores que s'ha acabat el curs i ja m'avorreixo. Escola tancada! Per sempre! Yeah! Què passa, tios? Animeu la cara! Podeu fer el que vulgueu! De què va tot aquest escàndol? La Thatcher ha tancat totes les escoles? Ja vaig fer bé de votar els conservadors. Tenim vacances! Acabo de fer l'últim examen del tercer trimestre! L'últim? No sabia ni que hagués començat. Doncs parlant d'això, saps, el teu tutor diu que si no et presentes a classe el curs que ve, mai, ell i el degà replantejaran la qüestió de la teva beca. Ah, sí? Doncs ja li pots dir que encara tinc les fotografies d'ell i el degà junts al llit. Potser demanaré el doctorat. Vacances d'estiu. 12 setmanes sense res a fer i a més aquest sol tan preciós. Ei, no us fa pensar en quan éreu petits i sèieu al jardí només amb calçotets? I com us els omplíeu amb quilos de fruita per semblar pirates? Sí, i com després, quan el pare i la mare no hi eren, us despullàveu del tot i us recargolàveu a la sorra com si fóssiu serps. Oh, mira, ja arriba el Nil. Ha sigut terrible. M'he assegut a l'aula magna i he posat les pastilles pel coll al pupitre. I el meu llapis de recanvi, la goma de nata. I també un xiclet. I un bolígraf de recanvi. I pastilles de recanvi, i una goma de recanvi. I la meva maquineta de fer punta en forma de gelat. I 3 gomes de més amb 3 paquets de pastilles pel coll. I una mina pel meu llapis retràctil. I el meu llapis retràctil. I recanvis per la mina del meu llapis retràctil. I xiclets i llapisos, bolígrafos i pastilles. I el tio va i diu s'ha acabat l'examen. Fantàstic, Neil. Espero que algun dia m'ho tornis a explicar. Neil, tens una intel·ligència de formiga. Ah, sí? Neil, tu vas a les discos? Tu sabies que els humans ja construeixen ponts? No fotis. I com els fiquen a les discos? M'agrada perquè a l'estiu pots fer el te al jardí. Esclar, sempre que no siguis una formiga, elles li deuen fer sempre. No, t'equivoques, Vivian. L'estiu el fan al niu. Oh, ets un mala sort, Nil, oi que sé? Ei, tio, segur que el Nil escriu a les portes dels vàters públics. Per qui ha passat mala sort? Sí, és una bona idea. Sí, tots a insultar el Nil, tios. Ja no ens avorrirem més. De veritat? Va, doncs, calla, Nil, imbècil cara de mona. Ara tu, Michael. Gràcies, Bip. Aviam, què és una cosa lletja, fètida i avorrida que hi ha al meu costat i que es diu Nil? Jo? Molt intel·ligent. Tots m'ho dieu, oi que sí, tios? Sí, t'ho diem, Nil. Sempre que en recordem de qui ets. Fulano de tal.
passat amb la roba, Neil? Ai, val més que me'n vagi a dalt i m'estiri una mica al llit. Ah, com lo diu? És un rotllo, un tarat, un pilota i un maleït cotilla, també. T'he sentit, Rick. Henry! Tu calla, tetes toves! No veus que tinc feina? Darren, vols parar? Sí, el teu pare té raó. Treu la llengua de l'orella del Robert. És antihigiènic. Volia saber quin gust té el seu cervell. Tot va bé, iaia? Iaia! La teva mare només està pel seu vudú. Pare, puc anar a passeig? No ho crec pas, Darren. A més, acabo de plantar-te el peu a terra, tanoca. No estic fart, Rosemary. Digue-li a la teva mare que faci callar aquest coi d'ocell. Jo els tancaria tots dos en un asil sense pensar-m'ho. Ah! Has posat alguna cosa al menjar, Per desgraciada? l'amor de Déu! No entenc per què us heu ficat a la meva habitació. Però ara tinc una bona idea. Jo també tinc una bona idea. És maco aquí, oi que sí? Sí, està bé. Fins i tot la violència gratuïta m'avorreix. S'han acabat el francès, l'anglès i totes aquestes punyetes. On és el Vivian? Oh, ha dit que anava dins a regar la planta. És estrany que un maníac sàdic i despietat com el Vivian es cuidi d'una begònia. I ja fa 2 anys que la té. I això que estava morta. Sí. De fet, té molt mèrit. L'ha regat pràcticament cada dia. Ho fa perquè li fa mandra Nadal al lavabo a orinar. Avorrit, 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 avorrit. Avorrit, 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 avorrit. Bé, i ara, per què no juguem a alguna cosa? Ah, que avorrit! No siguis així, aviam, què us sembla aquell d'encertar el nom d'un personatge famós? I per què no juguem al picant? Guanya el que es prengui un pot de pebre. Massa. Oh! Va, tios, va, juguem al que jo deia. Som-hi, començo. Soc la... Què? No, soc la... Atontat? Què? Tu ets l'atontat? No m'enteneu. L'aturat? No, pareu. El meu nom comença per A. Què vols dir, que no et dius Rick? Esclar que em dic Rick. I comença amb A? No comença amb una A, em diria Rick si comencés amb una A, oi que no? Podria ser una A muda. No, hauria de ser la P de podrit. Esclar, sí, bé, aviam, sí. Tens uns acudits tan rebuscats que em costen molt d'entendre. I ara que hi penso, no us cregueu que no sé qui ha sigut el graciós que m'ha dibuixat aquella porqueria al meu currículum vitae. Sempre els agrada saber quins hobbies tens. Ja, Vivian, les coses simples són per les ments simples. Sí, i amb una cosa tan simple com la teva et serà difícil agradar a algú. Oh! Vivian, no depèn només de la mida, sinó de com la moguis. Podem seguir jugant, sisplau? Aquesta conversa es fa pesada. Ara que jo començava a disfrutar. Vinga, fixeu-s'hi. Us posaré un exemple, d'acord? Ara pensaré en algú que sigui famós, val? Com el Neil Armstrong. I jo us diré la primera lletra del seu cognom. En aquest cas, A. I vosaltres us imagineu qui és, entesos? Sí, ja ho tinc. No digues res, espera't. Ets en Neil Armstrong? No. Vull dir que sí, però no s'hi val a demanar-ho directament, comprens? Heu de fer una pregunta com... El primer home que va anar a la lluna? Ets el primer home que va anar a la lluna? Molt bé, ara suposem que jo no sé de qui em parles. Del Neil Armstrong. Sí. Però suposem que no ho sé. Series estúpid, perquè ja ho hem dit moltes vegades. Sí, però diguem que no me'n recordo. Ara tu em preguntes a mi si jo sóc home o dona. Està ben guillat. Pervertit. Oh, començo a estar-ne fart. Tornem-hi. Sóc l'S. S. Ets el primer home que va anar a la lluna? Ets potser un druid activista i revolucionari del segle XII? Ei, sí, el conec aquest. El tinc a la punta de la llengua. M'hauràs de dir, Michael. En Ken Smith. En Ken Smith, esclar. Molt bé, ets viu o mort? Un moment.
En Ken Smith era un druid activista i revolucionari del segle XII? N'estàs segur, Mike? És clar que sí, m'ho acabo d'inventar. Oh, francament, tios! Ara jugarem aquest joc com Ja cal. està, en tinc una. Aviam, digue'ns, et fas molt ric posant tot el puny a dins del cul d'un ànec? No sóc cap ventrilo, Pip. Fixa't, he dit que el meu cognom comença amb S. Un moment. Us rendiu? Si ens rendim, podrem parar de jugar a aquest estúpid joc. Esclar que podeu, esclar. Ens rendim. I jo sóc el guanyador i el millor d'aquesta casa? Sí. Bé, ara ja us ho puc dir. Era en Paul Newman. Què? Sorpresa! Ja ho tinc! Juguem al cricket! Sí! Vinga. Va, Rick, Què? tu ho faràs de pal. Gràcies, Mike. Que jo sóc què? Tu calla, imbècil! Sorpresa! Bé, quants punts pel hippie? 6? 6? Serien 6 si l'haguessis matat, Michael. Posem-n'hi 2. Just. No vull jugar més a aquest joc. Rick, calla! Què t'ha semblat? Fora aquesta VIP. L'hora del te, has guanyat. Què hi ha de premi? Les cendres, l'únic que has de fer és cremar els pals i són teves. Molt bé. Sorpresa! És un xoc, Neil. No passa cada dia que algú et cali foc amb premeditació quan jugues al cricket. Calla, Rick, ningú es crema. Neil, no m'interesses gaire sovint, però avui és una excepció. Per què no vas i tornes amb aquest pastís i dius sorpresa? És el meu aniversari. Però tu ja ho sabies i no ens interessa. Quina és la sorpresa? He fet un pastís. Un pastís. Pot ballar un pastís? Et pot emborratxar? Et sembla que pots fotre-li mà a un pastís? No ho sé, Mike, però és un pastís i jo l'he fet i farem una festa i tots hi esteu convidats perquè sou els meus amics. Bé, de fet, no feu cap esforç per semblar-ho. De fet, tots m'ho dieu. De fet, estic segur que si jo em morís a l'hospital, vosaltres ni tan sols vindríeu a veure'm, oi que no? Perquè tots m'ho dieu molt, com la meva mare, ella també. De fet, tothom m'ho dia, però és igual. De totes maneres, farem la festa i tots sou aquí i sempre us ho podeu passar bé, oi, tios? Para! Deixa-ho estar! Afanya't, esborra-ho! Ai, mira que has fet. Ràpid, posa la imatge abans no aparegui el cap de l'elefant i comenci a cantar. Oh, la Soulmate! Què, tios? Us ho passeu bé? Sí, molt bé. Perfecte. M'agrada que ho feu per mi. I gràcies per haver-me convidat, Neil. Poques vegades puc anar de marxa aquests dies. Sí, perfecte. Dispensa'm, haig de circular. Ens veiem després, d'acord? Què, Mike? És divertit, no et sembla? Estava tan preocupat fa una estona i saps com atabal haver de fer una festa. Ja saps allò de pensar si el personal apareixerà. I ara és massa, oi que sí? Sí. Sí, han vingut pràcticament tots els convidats. Neil, on és el mam? Sí, Jepe! On és la maleïda cervesa? Jo em bevia un refresc. I la nena em va mirar els ulls. Jo va i demano una cervesa. I ara ja me l'he lligat. Hou, et fa sentir masclista sempre que em veig. I per què no prenem un conyac? Una copa i m'entrego a qualsevol. Doncs és una llàstima que totes passin tant de tu, no et sembla? Rick, escolta, fes el favor de callar si no vols que vagi explicant a tothom allò que t'has calcat els calçotets que diu pesca noia. Has remenat els meus calçotets, oi, Vivian? Suposo que t'agrado, digues, és això? Sí, de fet et desitjo, Rick. Et desitjo tant i tant, saps? Que m'agradaria fer-te un petó immens al culet. Mike! El Vivian es posa calent. Diu que em vol fer un petó al cul.
Ah, he dit fer-te un petó al cul? Doncs et demano perdó. Volia dir clavar-te una estaca a la columna vertebral. Ai, no, ja comença el merder. Sí, ja veus què passa, Nil, i tot per no tenir mà. Sí, estic tan serè i molt, molt avorrit. Ja està, ja ho tinc. Tenim la tele. Sí! Sí. Ei, tios, com és que hi acaben? Només són 2:15. És la primera, Rick. Tens raó. Oh, no, ells un altre cop. Sempre ells. Merda. Per què no el Genesis o Pink Floyd? Sí, calleu, feixistes, conservadors! Ningú em diu quan haig d'anar-me'n al llit. Ves-te'n al llit, porc. Heu vist? Això m'agrada. Para-la, Nil. No, mai, que és molt bo. Com ets, Vivian? A mi m'agradava. M'avorreixo, s'ho mereixia! Això és la fi! Quina merda! No hi ha futur! Podrit! Ah, gràcies a Déu i a tots els sants que no m'haig de passar tot l'estiu amb vosaltres. Seria terrible. Vull anar-me'n a casa. Ah, perdona, Rick, sí, me n'havia oblidat. T'han trucat aquest matí. Ah, sí? Devia ser la meva mare per saber a quina hora arribava. És increïble, s'excitaran quan sap que vaig a casa. Segur que ja m'ha preparat unes delicioses seques amb botifarra. Doncs em sembla, Rick, que mai més podrà fer-te seques amb botifarra. I el meu pare ja sé que és tot un carrossa i també que vota les dretes, però ha treballat molt per arribar on és. I ell mira pels seus interessos. I es desfarà d'alegria quan sàpiga que els exàmens m'han anat tan bé. Oh, toquem fusta. Sempre ens barallem per qüestions de política, és normal. Ha parlat dels exàmens? No ho crec, Rick. No podria fer-ho ni que volgués. Oh, segurament em deuen haver tornat a decorar la meva habitació. És clar que sempre ho proven, però jo no els dono mai aquest gust. Escolta, Rick, els teus pares s'han mort avui. Oh, suposo que és una mica infantil tenir avions al paper de la paret. Però és normal que siguin blaus si sóc un nen. Almenys ho he vist fa poc temps. Els meus pares morts. Sí, em sembla que hauràs de passar l'estiu aquí amb nosaltres, Rick. Jo no m'ho puc creure. Els meus pares morts. No et sembla bé? No em sembla bé. I a tu què t'hi va, imbècil? Calla, que m'esgarres les vacances. T'esgarro les vacances i les meves què? Els meus pares morts. S'han passat de rosca. I jo que volia passar tot l'estiu amb ells. Calla, Rick, vols callar i escoltar-me? Vull que ho sàpigues. Totes les coses dolentes que t'han passat a tu m'han passat a mi abans i molt pitjor durant molt de temps, saps? I ara calla. Ets tu que has de callar. Au, calleu tots dos. Vinga, que calli tothom! A mi em vols fer callar, tu? Sí, qui ets tu? Potser l'acomodador? Sí, has de pensar que és el King Kong. El José Feliciano. Ha de ser algun nom de nena. Aneu-vos en filosofia, tios. Les vacances no poden anar pitjor. Posa les ulleres de 3 dimensions. Hola, nois! Ai, no! Ei, algun bèstia us ha trencat la finestra. Em deveu 18 lliures. Fot el camp, Balowski! És una festa privada! I algun bèstia us ha trencat la cadira. Això us passa per fer festes. Em deveu 27 lliures més. Jersey, podria... Sortien de franc al teleprograma. Com? L'any que ve. Senyor Balowski, és el pitjor amo que mai hem tingut. Creieu que Rata, és el pitjor amo que mai heu les tingut? podies haver comprat. L'hauríeu de veure. Sóc tan graciós. Genial, oi? Uau, al·lucino. Molt bé. I ara comprovarem els preciosos objectes d'en Jersey, els preciosos objectes de consum que tant estimeu els occidentals, i veurem en quin estat es troben. En primer lloc, la preciosa televisió. Una ruïna. Són 97 lliures que em deveu. En segon lloc... En segon lloc,
Una preciosa estora afgana que vaig comprar de rebaixes. Està en bon estat. Sí, i a part d'unes taquetes de sang. I uns quants gargalls. Creieu que està bé, això? Aquesta casa sembla un zoològic. És normal trobar elefants en una casa d'en Jersey? No, senyor. Molt bé, 2.000 lliures pel pàrquing de l'elefant. I, finalment, el tercer, una preciosa nevera estil Lluís XIV. Ai, no. No sabia que portés perlluca. Bé, i us comunico que em deveu 1.400 lliures de lloguer, de perjudicis i del lloguer dels banyadors des de fa 17 anys. I des d'ara esteu tots al carrer. Déu meu, quina porcada! Hola, permeteu-me que em presenti. Soc Déu. Oi que no us pensàveu que fos una dona? Benvinguts al pis de mostra d'en Jersey! Sí, una gran casa, i no ens fa falta cap actor jubilat que pugi i baixi en helicòpter per vendre una casa Jersey, perquè les cases Jersey són massa. Una bogeria, sabeu? Fins i tot els mobles són part de la comèdia. La casa més estrafolària, extravagant, sonada i salvatge de la tele. Si no és així, que Déu em fulmini! The way that you run and the way that you walk is all body talk. The way you move your hips and the way that your lips hold your cigarettes. If you're gonna laugh, if you're gonna cry, oh honey, you're giving away with your body talk. Every time you breathe and every time you sneeze, body talk. If you're having a good time, or just plain bored or undecided. If you're thinking of me passionately, I can see by body talk. Can you hear my body talking? Can you hear my body talking? Can you hear my body shouting? I'm making so much noise with my body. Ara veureu com el cos li parla al tio aquest. Merda, no puc viure així! I aquest què és, Rick? Sempre havies dit que volies viure al carrer. L'Anglaterra de la Thatcher! Maleïda Anglaterra thatcheriana! Mireu-me! Soc jove, soc bonic, tinc 5 títols. Alguna bona nota també, tenint en compte que no foto cop. I com em veig? Al carrer gelat i prostituït. Desproveït, Rick. Per l'amor de Déu, Mike, no és moment de fer jocs de paraules. Ja ho sé, el que puc fer és vendre el meu cos i passar-m'ho bé. Què carai! I a més, estic boníssim. Soc tot sexe, les dones em desitgen i no els fa res pagar. No em vingueu amb la hipòcrita moralitat. El gos es menja el gat i no em trobareu en una llauna de fresques, us ho asseguro. No et pots prostituir, Rick. Per què no? Carca reprimit. Home, i qui es ficaria al llit amb tu? Mireu! Ja arriba l'Aurora! Oh, l'Aurora! Hola, nois. Hola, Aurora! Hola, nois. No us veia des que es va acabar el curs? Què hi feu al carrer? Un desgraciat paranoi que ens va treure de casa. Ah, no us amoïneu. Aquest matí han sortit els resultats dels finals. Apanimeu-vos! Acabo de passar per correus per saber-ho ben aviat. Sóc una nena tan aplicada. No sé per què, però ja sabia que m'aniria molt bé. I m'hi ha anat. Ciao! Aurora, ja veig que tot et va sobre rodes i estava pensant que potser t'agradaria celebrar-ho passant una bona estona amb mi. Sempre que hi hagi molta pasta pel mig, esclar. Oh, d'acord. Què? D'acord, quants calés tens? Ah, no, vull dir pagant-ho. Tu estàs boig. Mireu, per allà arriba el carter.
Vivian, quina necessitat tens d'explicar tot el que passarà? Perquè és un acord amb l'estudi, Michael. Les imatges llargues són massa cares. Guten Morgen, meine kleine Frauliche. Els dones un uniforme i es pensen que són Hitler. Us porto els resultats dels exàmens. M'he pres la llibertat d'obrir-los. No us fa res, oi? Els resultats? Molt bé. Dius, això em traurà del carrer i a calé fresca avui en dia per un noi com jo graduat en ciències domèstiques. Un punt per la senyora Thatcher ha tornat al país al lloc que li pertoca. Tens la puntuació més baixa del món. Hurra! I qui és el millor? Tu, Neil. Després el Mike, el Vivian i el Rick. Ha! Ets un maleït pilota, Neil. Sí, un maleït pilota. Jo sóc el millor. Va, qui es preocupa pels exàmens? O per la vida? O per mi mateix? Jo segur que no. Mireu, m'importa un pito. Doncs a mi no. M'he acostumat a la bona vida. Ja la conec, la porqueria. Em vaig menjar quan era petit. I mai més ho faré, sentiu? Què? He dit que mai més ho faré. Sí, i us juro que faré el que sigui, però mai més seré un pobre afamat. Tinc un pla, tios. Escolteu amb atenció. Ho heu entès? Sí, hem de fer... És fàcil. Mike, no et sembla que atracar un banc ve ser la mateixa cosa que robar? Sí, home, fem-ho! Atraquem-lo! Tremola, Margaret! Sóc un fill de la recessió, tinc l'odi al cor i no em busquis demà. Ja no hi seré perquè vaig a un viatge sense retorn, però abans faré molt de soroll. Som-hi! Sí! Doncs vinga, entrem d'una vegada. Sí! Vols dir ara? Ja ho tinc tot, Michael. Eh? Has dit que ens poséssim alguna cosa al cap. Metges, Vivian. Elàstiques. Què? No penso posar el cap on llagut el cul de qualsevol noia. Ei, jo sí. No té gaire importància. No ens hem d'amagar. Només ho farem un cop. Vinga, teniu això. I no em feu preguntes. Només us puc dir que són de rebaixes, entesos? Sí, les vaig comprar de rebaixes, Neil! I ara feu el favor de no perdre el cap. Simplement controleu-vos. I si no podem? Sí, som-hi! Robin Hood, Bonnie and Clyde! Els treballadors de banc no haurien de ser-ho. Ja sabien el risc que corrien. Nosaltres hi anirem i els hi portarem. No podem fer-ho, Rick. Hem de pensar alguna cosa perquè no descobreixin que portem pistoles d'aigua. Ah, ets genial, Mike! Heu pensat alguna coartada? Sí! Vivian? Ho va fer el Rick. Neil? Ho va fer el Rick. Rick? Ho vaig fer jo! I tu quina coartada tens? A mi no em fa falta. Jo sóc el tio que truca a la poli. Tu, Vip, queda't a fora amb el motor engegat. I recorda que el teu paper és el més important de tots, d'acord? Missatge captat i entès totalment. Ja hi som, un dia horrorós. Típic, fixa-t'hi ple com un ou. Per què m'hi posen més personal? Sí, serà molt difícil perquè si anem cap a una cua, l'altra cua començarà a avançar molt ràpid. I si anem cap a la cua que avança molt ràpid, la primera també començarà a avançar molt ràpid. Sí. En conclusió, siguem a la cua que siguem, el tio que tens al davant pot venir d'una sala de jocs amb l'intenció d'ingressar tota la recaptació d'un any en monedes. Tot en ordre, senyor lladre autèntic. El director l'espera. Som-hi. La solució és simple. Ens posarem a les dues cues. El primer que arribi al davant comença l'atracament. Perfecte. D'acord. Jo volia obrir una llibreta aquí. Bon dia, senyor. Naturalment. Només demanem una feina fixa, una bona bossa i referències del director del seu banc. Hola. Treballes per aquí? Sí, a la sala de jocs del davant. Haig de dir-li que he tocat el botó d'alarma i que la policia arribarà d'un moment a l'altre. Tu calla i posa la pasta al sac. Molt bé, sí. És normal que hi hagi cues llargues. Els bancs obren només 5 minuts al dia. L'única gent que hi pot anar són els parats. I per què coi van als bancs si no tenen ni un penic? M'agradaria saber-ho. Bon dia, senyor. Hola. Bon dia, senyor. Bon dia, senyor. Bon dia. Bon dia, senyor. Bon dia. Bon dia, senyor. Bon dia. Calla! Farà el favor de dispensar-me, però aquesta és la finestra del bon dia. Aquí els clients disfruten de la cara amable del banc. Per transaccions, vagi a una altra finestreta, sisplau. Mira, no em penso tornar a posar en una altra cua. L'únic que vull és... Tots els del banc. Som la policia. No us esvereu. Hi ha uns atracadors. Estireu-vos a terra i espereu noves ordres. Tenim el banc rodejat. Maleïts bonos!
Podien deixar-me acabar la frase! Mike, hi ha un atracament, tira't a terra o et faran mal. Nil, l'atracament el fem nosaltres. Ja que no tenim escapatòria, tirarem endavant. Si la policia no ens deixa sortir, matarem un hostatge. Sí! I si matem el Nil? Què? Ah, sí, us sembla que pot ajudar. Sabeu? A mi m'és igual, total, la pistola és d'aigua. Nil, et vaig dir que aquest era el nostre petit secret. Pistoles d'aigua? Bon dia, senyor. Nil, ho has espatllat tot! Ni tan sols he tingut temps de dir mans en l'aire, doneu-me els diners! Mira, llet! Ràpid! Ho hem fet! Ho hem aconseguit! Som uns dies! Tireu el cotxe, vinga! Entreu d'una punyetera vegada! Entreu! Ah! I ara què he fet? Ah! Afanya't bé, hem de marxar d'aquí. El meu cotxe! El meu preciosíssim cotxe! Oh, no! La pasma! Fins després! Ja ens veurem! Vaja, maleït gallina. Deixa estar el cotxe, Vivian, oblida'l. Comença una nova vida sense ell. A més, sempre tens el brigada antidisturbis. Sí? No ho crec, Michael. L'he deixat dormint al radiador. Ja ens veurem, idiota. Escolta, Viv, tenim tota la vida per endavant. El problema és que la passarem a la presó. Ah, sí? I tant. Ai, no! És cap somni! Vaig en 40 quilòmetres. D'això em dic jo. Anar de marxa en un autobús de les pestes. És veritat! Porto l'autobús de la llibertat cap a la ciutat de l'Esperança i no hem pagat el bitllet! Ei! Jo crec que hauríem de recollir un parell de titis maques que facin autostop perquè cuinin i netegin. Sí! Un parell com la Cindy Room! La Jane Fonda, fantàstic! Podríem fer aeròbic, tios! Aeròbic? Ah, podríem fer manetes millor! No té importància qui sigui, està ple de gallines pels tigres que van a la terra promesa! Ja hi som! No és un somni, tios! Per què volem les notes? Qui es preocupa per la Thatcher i per l'atur? Sí. Nosaltres podem fer tot el que ens doni la gana, tios, i sabeu per què? Perquè som els joves! Els solterons! Bojos, beneits, salvatges i uns anarquistes radicals! Vigila! Un dia ens ha anat d'un pèl!